Només afegir a la vaga que no és només una qüestió de l'IVA, que per suposat, sinó que almenys els veïns que som d'aquí, Ciutat Vella, com jo mateix, coses com el creuer de 7 milions d'euros i aquestes coses és el que està fomentant una ciutat on desapareix la música dels bars. En el meu barri almenys és bastant al·lucinant veure com els amics que tenen bars cada vegada tenen més problemes legals per poder fer música en directe i en canvi quan es tracta d'obrir una taverna irlandesa, i evidentment no tinc res contra els irlandesos, perquè vinguin a fer convidats de solter amb polles de plàstic fent així el cap, el permís es dona en pràcticament mitja hora. No sé... Jo és que no... A veure... Per mi és molt estrany estar parlant, jo sé tocar la guitarra o donar classe d'història de l'art i aleshores no és per un discurs polític, només tampoc us diré què heu de fer perquè ho sabeu de sobres i només cal donar-se una volta, només cal veure aquell trencadís que posa Inspira no sé què per donar-se compte que la cosa no està molt fina. No som una puta botiga, m'agradaria que quan surto de casa no tingués la sensació d'estar entrant dintre d'un Starbucks. M'agradaria que entre l'Starbucks i la porta de la meva casa hi hagués una cosa que es diu espai públic que l'estem perdent. Que els bancs tinguessin 3 places o 4 per fer siestes, aquest tipus de coses, no? Són tonteries, Avui també venia tornant de donar classe, l'alcalde diu que l'alcalde creu que ningú s'ha de quedar enrere, com si la ciutat fos la ciutat dels arxigram, que anés caminant. Jo no estic a cap puta carrera, jo estic vivint, no em quedaré enrere, espero que això no se'n vagi, no? No sé, podria dir 1000 bestieses més, podria dir coses que algú dirà és demagògia, són detalls tontos, o menjar pernil amb cucurutxos, no? Jo què sé, és que tots són detalls, són símptomes de que la cosa està clara, no? Quan en el teu barri només veus despedides de solter i tios remenant els containers perquè no tenen on menjar, veus que alguna cosa està passant quan només hi ha pobres i turistes, no? Alguna cosa està passant quan tots els edificis públics, quan no hi ha ni un sol edifici públic que no estigui acordonat amb furgons policials, amb els fusells preparats, alguna mala consciència tenen quan no hi ha edifici públic que no estigui protegit per un cordó de seguretat que el meu fill de 7 anys s'acollona quan el veu, quan el porto la música a cantar, està per aquí. Una altra cosa que voldria dir, és més personal però l'he de dir perquè soc personal evidentment, és que cony, jo sóc àgrata de sentiment i de política, però és que tinc molts amics dels quals m'enfio molt que porten mesos donant-me el cunyàs amb això de Barcelona en Comú, que estan treballant. Vull dedicar-li l'espeech aquest estrany al Santi, l'amic de l'ànima, és el pare del meu fillol. Estan currant a fondo, és gent amb cap, és gent honesta, que està deixant la pell i jo crec que ja va ser hora de que convertissin la ciutat en una ciutat. Per acabar, no em voldria allargar més, m'estreno com a orador públic, només voldria, com no penso cantar cap cançó i sense guitarra em sento com desprotegit, però el que sí voldria és llegir-vos almenys una lletra. Me l'he apuntat perquè això de memòria funciona amb la mà de la guitarra, quan no tens la guitarra te n'oblides, per tant me l'he apuntat, us la llegeixo. És una cançó que es diu El Conseller, és un rock and roll, així una mica Early Beatles, anys 60s. Molts amics em pregunten qui és el conseller, jo diria que qualsevol conseller dels que us vinguin al cap. Us la llegeixo i m'acomiado. El conseller està molt gras, està massa gras, a tots ens fa patir quan surt parlant per la televisió. El conseller està molt gras, està massa gras, deixa buits entre les paraules per poder continuar respirant. Ara ve l'estribillo. Potser hauria de buscar-se una altra feina, on no fos tan fàcil poder-se atiborrar. Segona estrofa. El conseller està molt gras, està massa gras, un donut de greix li envolta la cara. Entren els coros. El conseller està molt gras, està massa gras, com continuï menjant així, no hi haurà qui el fiqui a la caixa. Estribillo final. Potser hauria de buscar-se una altra feina, on no fos tan fàcil poder-se atiborrar. Ens veiem, que vagi molt bé, gràcies.